Gran èxit competitiu i organitzatiu de la 30a edició de la Setmana Catalana de Vela, que s'ha disputat a l'Abadia Rosinca a càrrec del grup d'Esports Nàutics Roses entre el 28 d'abril i l'1 de maig. La tradicional competició ha reunit 200 vaixells i gairebé 250 regatistes, que han pogut compartir jornades de sol i vent fort, emmarcat en un ambient nàutic envejable.